Noia de porcellana buscava una ànima dintre teu. I això era com buscar papallones blanques damunt la neu. Noia de porcellana, la teva entranya és plena de vent. Una brisa de maig amb pètals de rosa és aire innocent. Noia de porcellana, tot el teu cos és un recipient a punt per ser omplert d'aigua i posar-hi un lliri quan ve el bon temps.